Hola, bona nit, sóc en Josep Maria. Benvinguts i benvingudes a aquest nou canal, aquest nou programa fet en català que s'anomena Alta Fidelitat. Com ja sabeu, jo tinc un altre programa, un programa que es diu IFI Cafè, dintre d'un canal de YouTube que es diu IFI Barcelona. Aquell programa, IFI Cafè, el faig en castellà. Durant mesos he intentat fer continguts de qualitat en castellà per arribar a un màxim d'audiència. És evident que si jo parlo castellà, tinc una audiència espanyola d'Espanya i també que parlen espanyol a Amèrica. I per tant, l'audiència es pot multiplicar per desenes o centenars. No obstant, d'alguna manera, tenia la recança de no estar fent continguts en català. He intentat posar continguts en català en el canal d'IFI Cafè. Però, crec que el català es mereix que no sigui un reducte dintre d'un programa d'una altra llengua, sinó que tingui la seva pròpia entitat. És evident que l'audiència d'aquest canal en català serà molt inferior a l'audiència que pot tindre IFI Cafè en castellà. No serà una lluita per l'audiència, però el que sí que vull que sigui una lluita per la qualitat. Que siguem 4 gats que parlem català no vol dir que no tinguem una exigència al voltant d'això, de tindre accés i la creació de continguts d'alta qualitat en català. Per sort, els coneixements que jo tinc es poden assignar, es poden associar a qualsevol de les llengües. I d'aquesta manera el que intentaré és dedicar-me a fer els continguts en 2 llengües. Algunes les faré amb les 2 llengües, altres les faré en castellà i altres les faré en català, segons sigui l'àmbit d'interès. Aquest canal, però, al ser 4 gats, haurem d'estar molt ben avinguts. Les persones que escoltin i vegin aquest programa, aquest canal en català, Alta Fidelitat, hauran de ser gent força actives, no? Si quan consumim continguts en castellà els espectadors podem estar en un segon terme, quan d'alguna manera tenim al nostre abast contingut en català, ens ha d'aparèixer una miqueta la nostra vena més lluitadora o més, com diria, activista en defensa d'una llengua i la cultura catalana. Que l'aplicarem en aquest petit nínxol, en aquest petit mercat o aquest petit hobby o aquesta petita afició que és l'àudio en alta qualitat. Per sort, aquí a Catalunya no solament tenim equips, també tenim botigues que fa desenes d'anys que existeixen i inclús hem tingut indústria. Potser la indústria catalana de l'alta fidelitat ara no està passant per la millor de les seves èpoques, però pels anys 60 i 70 realment van ser una referència important, no? Amb l'aparició de bastantes marques. No és que jo vulgui retornar als anys del vell esplendor, però d'alguna manera sí reivindicar-lo i potser treballar entre tots per el ressorgiment una miqueta d'aquest orgull de l'enginyeria de l'àudio catalana. No sé cap a on anirà aquest canal, però ni com d'alguna manera evolucionarà, no sé si serem 1, 2, 3 o 4 gats o 400 gats o 4.000 gats. Tampoc no sé com evolucionarà perquè es pugui fer sostenible. Potser en un futur me n'adono o ens adonem de que si ens mantenim solament en el tema de l'àudio potser serà poc sostenible perquè generar continguts realment costa i si el retorn és amb poques visualitzacions realment es farà insostenible. Per tant, no sé com evolucionarà i si l'àmbit d'interès haurà d'ampliar-se a altres àmbits que potser són més massius com la música, no? Fer revisions de música, potser amb col·laboracions amb persones catalanes que vulguin fer ressenyes de discos, potser de la indústria pròpia catalana de la música, o potser en un futur s'hagi d'obrir l'oportunitat o la possibilitat de treballar amb el concepte de Patreon, no? Que és com de mecenes clàssic amb una aportació mensual per intentar mantenir el canal en vida.
o potser ha d'evolucionar cap a la creació d'una associació catalana d'audiòfils o associació catalana de malalts per l'àudio, ja veuríem com és, i que d'alguna manera aquest canal o qualsevol altre sigui el canal de comunicació que tingui aquesta possible futura associació de persones interessades. És una incertesa, però que estic ple d'il·lusió, amb moltes ganes d'arrencar això i de que pugui evolucionar. Ja fa 3 o 4 anys que m'estic involucrant molt amb aquest concepte de l'alta fidelitat. Soc un amateur, soc un aprenent completament, però, com he dit en alguns moments i en alguns llocs, que sigui amateur no vol dir que no sigui apassionat i no tingui unes ganes increïbles d'aprendre. I qualsevol persona que té moltes ganes d'aprendre també té moltes ganes d'ensenyar als altres allò que ha après. I per tant, no us puc prometre res, excepte que hi posaré tota la intensitat i tota la passió per intentar tirar endavant aquest canal ple de continguts relacionats amb l'alta fidelitat i que no solament siguin d'alta fidelitat, sinó que també siguin d'alta qualitat. Començarem després d'aquest vídeo i penjaré el segon vídeo, que és un vídeo que he fet també en català amb en Narcís de Lloret. I és un apassionat de l'autoconstrucció d'amplificadors. Ell, com ja ens explica en el seu vídeo, porta uns quants anys investigant sobre els processos propis de creació dels seus propis amplificadors ensamblant peces d'altres enginyers, per exemple. Bé, espero que el canal sigui tot un èxit i que puguem tindre una relació potser d'associació futura. Obro les portes a que qualsevol persona que vulgui intervenir, vulgui crear continguts, vulgui participar en la creació d'aquest projecte, es posi en contacte amb mi a través del missatge que poso aquí sobreimpressionat. Moltes gràcies i ens veiem a la pròxima.